Desperta. Esta és la història d'una festa dormida. On la màgia balla al son de les flames i on les il·lusions es renoven cada any. Un món poblat per 8.000 ànimes de foc. Un món on la vida pren forma de ninot. Un món que trasllada la seva fe al cel en un corrent de flors líquides. Senyor pirotècnic, pot començar la gascletà. Més de 100 anys d'història aguaiten la teua mirada. Més de 40 joies esperen ser descobertes. Molt més que una avinguda de sentiments. Molt més que un corrent d'espurnes. Molt més que una torre des d'on mirar el futur. Estan tan prop de tu que les portes dins. Desperta-les.